L'esperit musical dels 80 i l'escena musical nacional actual es donaran la mà a la 46a edició del Festival Internacional de Música de Cambrils. Artistes de la talla de Bonnie Tyler o Richard Clayderman comparteixen cartell amb Manel, Stay Homes o Camela, en una edició en què s'espera que la pandèmia doni un respir a la cultura. De fet, el context global ha impedit que el cartell es nodrís d'artistes americans i per aquest motiu la nova empresa organitzadora, Oceans of Fire, ha apostat per músics europeus i nacionals. De moment, el festival es planteja amb la vigent normativa amb un aforament màxim a l'aire lliure d'un miler d'espectadors. Bueno, estamos trabajando según la normativa. Hasta ahora mismo, a fecha de hoy, se puede trabajar para 1000 personas al aire libre, con su separación, su distancia de separación, con su mascarilla y todo. Los conciertos por ahora están programados también que sean todos sentados. Todos los conciertos, los dos conciertos. ¿Que es posible que el gobierno nos permita, perdona, que no sean sentados, que sea bien porque está la cosa mejor? Pues nos adaptaremos a lo que nos diga el gobierno. Les entrades s'han posat a la venda aquest dilluns amb la voluntat d'atraure un públic variat en edat i gustos musicals. Així, la programació s'ha fet des d'un punt de vista familiar, amb propostes que també inclouen els més petits de la casa, com és el cas del Pot Petit. Des del consistori celebren que l'edició d'enguany es pugui plantejar i celebrar entre el 29 de juliol i el 14 d'agost. Oceans of Fire és l'empresa que va guanyar el concurs públic d'aquest esdeveniment després que Concert Studio esgotés el passat contracte. Ara, la nova companyia s'encarregarà d'aquesta edició i les de 2022 i 2023, amb la possibilitat de prorrogar-ne una més, la del 2024. Ara per ara, però, les entrades per aquest 2021 ja s'han posat en venda a la seva pàgina web.